agraïm al Jordi de Planell que hagi acceptat la nostra invitació a aquesta seva xerrada sobre les seves investigacions, que segur que ens espantarà i també ens servirà molt quadrada. Molt bé, doncs mira, el Jordi de Planell es va graduar com a periodista a la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic l'any 2017. Els seus inicis professionals van ser a Radio Vic i al grup El Nou Món, principal comarcal d'Osona. Ha treballat a Vic TV i a Nació Digital com a periodista especialitzat en informació política i anàlisi. Ha treballat també a TV3 en el programa Fax com a redactor i coordinador. Actualment és coordinador del programa El Món a RAC1 en aquesta emissora líder de la ràdio de Catalunya i responsable de continguts informatius i d'investigació. És autor d'exclusives periodístiques de gran impacte polític i social, entre les quals destaquen pel seu treball en l'anàlisi de les clavegueres de l'Estat i l'anomenada Operació Catalunya. Aquest any ha estat reconegut amb el Premi Periodista de l'Any en la Catalunya Central, atorgat pel Col·legi de Periodistes de Catalunya, Premis Batec, en reconeixement a la seva tasca en periodisme, investigació i coordinació. I res, li cedeixo la paraula, que segur que estarem tots superinteressats en el que es pot revelar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies també a en Lluís, a tota la gent de la Rogeta i a totes les persones que avui ens acompanyeu. Jo volia fer una xerrada molt breu, de 10-15 minuts, i a partir d'aquí m'agradaria que vosaltres em traslladeu preguntes, reflexions, el que vulgueu, i que convertim això en una conversa més que en una conferència, perquè al final jo de coses explicat tampoc en tinc tantes. Deia ara la Susana que fa una mica de basarda o una mica de por, que pots quedar espantat amb les clavegueres de l'Estat. Sempre que li explico a la meva mare algunes de les coses que faig a Madrid, ella queda una miqueta espantada. Però en realitat es tracta bàsicament de parlar amb moltes persones. El periodisme d'investigació és bàsicament parlar amb gent. Requereix un procés d'escolta i requereix també un procés, jo n'hi dic, carnavalesc, perquè sempre que vaig a Madrid jo em disfresso en funció de l'interlocutor que tinc al davant. Si he de ser de Vox, soc de Vox, si he de ser del PP, soc del PP. En general, de gent d'Esquerra Republicana n'hi ha poca a Madrid. Per tant, acabes sempre intentant fer un paper que permeti que el teu interlocutor se senti còmode per obrir-se i per expressar-se, que al final és el que pretens, que sigui l'altre que estigui còmode per revelar tot allò que tu tens ganes de saber. Però vaja, del periodisme d'investigació sembla en parlem després. Us volia fer 5 cèntims primer de la meva trajectòria molt ràpidament. Com ara explicava, jo vaig estudiar a la Universitat de Vic perquè soc de Vic, tot i que ja fa 10 anys que visc a Barcelona. Vaig començar treballant com a redactor de política a Nació Digital, després vaig passar a 8TV. A 8TV vaig conèixer la Laura Rossell, que segurament molts de vosaltres també us deu sonar, i a ella la van fitxar per presentar el Fax. Això va ser el gener del 2018, si no recordo malament, just després dels mesos més durs del procés sobiranista, que jo vaig explicar des de 8TV. I la Laura, quan se'n va anar al Fax, se me'n va emportar. I llavors jo vaig començar a treballar al Fax de TV3 i vaig ser fins que es va acabar el programa, fins que el van tancar, per ser honestos. L'estiu del 2022, crec que ho dic bé, primer com a redactor, i després com a coordinador de redacció del programa. I el Fax feia un exercici que a mi m'interessava moltíssim, que era agafar informacions complexes, ja fossin de política, en general eren de política, però després d'arribar a la pandèmia havíem d'explicar com funcionaven les vacunes, de temes molt diversos, sintetitzar aquesta informació, mastegar-la, donar-li també una traducció gràfica amb una pantalla gegant que teníem al plató i intentar-la traslladar a l'audiència d'una manera el més entenedora i pedagògica possible. I aquest exercici que vam fer al Fax m'és molt útil ara que treballo a la ràdio, quan van tancar el programa l'estiu del 2022, en Jordi Basté, que jo ja coneixia perquè feia anys que havíem coincidit en diversos fòrums, em va repescar per anar a fer de coordinador de redacció, ja no del Fax, sinó del Món a RAC1, i des del 2022 que treballo com a coordinador de redacció del Món a RAC1. Abans en Lluís, quan parlàvem, em deia, hòstia, ha de ser difícil treballar amb en Jordi Basté, perquè entre tocs, TDAHs, esclar, són moltes coses. En realitat no.
En realitat no. O sigui, en realitat és una persona amb qui és molt fàcil treballar, perquè és una persona molt honesta, és una persona molt transparent. A vegades als mitjans de comunicació costa trobar persones transparents i honestes. Hi ha molta, com us diria, no? Molta hipocresia, a banda de molts egos als mitjans de comunicació. Llavors, la honestedat s'agraeix, la senzillesa també, i a més és una persona que té molt poques dificultats per admetre errors propis i moltes facilitats per disculpar els errors dels altres. I per tant, d'aquesta manera és molt fàcil treballar i llançar-te a la piscina. També un programa com el Món RAC1 té un avantatge que no tenia el programa del fax. El Món RAC1 és un programa diari. Llavors, els errors d'un dia queden ràpidament superats el dia següent perquè la dinàmica se t'emporta. En canvi, el fax és com un partit de futbol, no? Va de cap de setmana en cap de setmana i quan perds un partit, la llosa d'aquella derrota l'arrossegues tot. Jo soc de l'Espanyol, per tant us puc parlar molt a fons de derrotes. Llavors, la llosa de la derrota l'arrossegues tota la setmana i encara és el següent partit amb la pressió de superar el del dia anterior, no? En canvi, en un programa diari com el Món RAC1 no passa. I en les meves funcions com a coordinador del programa hi ha, com segurament no us sorprendrà, coordinar la redacció del Món RAC1. Som un equip d'una vintena de persones, entre productors, que són els encarregats de parlar amb els convidats, etc., i redactors, essencialment. I llavors això consisteix, mira, si us sembla us explicaré com és un dia al Món RAC1, perquè us feu una mica a la idea de com treballem. El meu dia comença a 2:45 del matí, que és quan em sona el despertador. Després d'unes quantes referències a la mare de Jordi Basté, em dutxo i m'espera el taxi a baix. Agafo el taxi i arribo voltant d'un 5:15 a la ràdio. I allà ens reunim amb la sotsdirectora del programa, la Mònica Hernández, fem un primer repàs dels temes i després arriba en Jordi Basté. I fem una primera reunió. Els dos redactors que treballen tota la nit, tenim dos redactors treballant des de les 10 de la nit fins a les 6 del matí un i l'altre des de les 12 de la nit fins a les 8 del matí, i són els encarregats d'agafar tota la informació que passa durant la nit i anar-la introduint, diguem-ne, a la dinàmica del programa. Amb el que ens passen aquests redactors, amb el que nosaltres veiem els diaris que ja tenim a aquella hora, ens reunim amb en Basté i fem un primer disseny de l'esqueleta del programa, no? Com obrirem, quina és la informació més interessant, etc. I a partir d'aquí comença el programa a les 6 del matí. De 6 a 8, si ho heu escoltat alguna vegada, hi ha bastants informatius que es van com repetint, la lectura de la premsa en diagonal, això ho fem doncs, amb tot l'esforç dels redactors, que treballen molt intensament a primera hora, i de 8 a 9 arriba un informatiu que es diuen els apunts imprescindibles per anar pel món, que és com el gran informatiu de l'emissora. I aquí la sotsdirectora i jo tenim una feina a 4 mans d'intentar polir al màxim aquest informatiu, perquè és com el nostre buc insígne, i aconseguir que sigui el més adequat possible. I aquí hi entren en joc aquelles eines que us deia abans del fax, no? De preguntes freqüents, perquè agafar molta informació, perquè n'hi ha molta cada dia, intentar-la sintetitzar i fer-la entenedora a l'audiència és el repte que tenim cada dia amb temes molt diversos, perquè tens judicis a Madrid, tens una guerra a l'Orient Mitjà, tens els pressupostos de l'Ajuntament de Ripoll, cada dia els reptes et sorprenen, un pres que surt de Lleida, i tu has d'intentar anar parant els cops, no? Amb l'ajuda, evidentment, de tot l'equip, que són moltíssimes persones, cadascú especialitzat en una àrea, i evidentment et bases en la seva expertesa, en la seva experiència, per anar superant els incendis que t'imposa el dia a dia. A partir de les 9 comença la tertúlia, i cada tertúlia és un món. No només pels tertulians, que són, diguem-ne, de tendències molt diferents, intentem sempre equilibrar les tertúlies, sinó perquè cada dia han passat coses diferents. I en Basté té una màxima, que és peix fresc. És a dir, nosaltres intentem no tancar entrevistes el dia anterior. Les entrevistes en general es tanquen al mateix matí, perquè entenem que hem de basar el contingut del programa en allò que és notícia aquell matí, no el que era notícia el dia anterior. Hem de refrescar al màxim els continguts. I això vol dir que a 6:45, en una reunió que fem amb tot l'equip, decidim algunes de les entrevistes que farem a les 9. I per tant hi ha consellers que despertem a les 7 del matí amb una trucada intempestiva, i tot sovint ens diuen que no, volen entrar al programa, per exemple, no? I tantes altres persones, però és en el mateix directe que anem actualitzant el contingut del programa. I molts cops durant la tertúlia també decidim noves entrevistes. I si veiem que hi ha d'haver una reacció d'un tema, truqueu a aquella persona i al cap de 2 minuts està entrant en directe. Es tracta de fer un programa al màxim d'actualitzat possible permanentment.
I una de les meves funcions també a la tertúlia doncs, a vegades és entrar a explicar temes, allò que us deia abans, que a vegades són una mica complexos i intentar-los decodificar per fer-los més entenedors. A les 12 acabem el programa, fem una reunió d'equip que se sol allargar fins a les 2 i després, si no hi ha dinars de feina, que n'hi acostuma a haver, cadascú se'n va a casa seva. Però a les tardes, la sotsdirectora i jo, en tardes alternes, fem el que se'n diuen guàrdies, tancaments, estem en contacte amb l'equip que tenim a la tarda per començar a imaginar el programa del dia següent. Perquè les 24 hores del dia hi ha algú treballant pel món a RAC1. L'equip de la vintena de persones que us deia al matí, 2 persones a la tarda i 2 persones a la nit. I així és un cicle, no? Una roda que va girant per intentar que el programa sempre sigui el més fresc possible, amb aquesta màxima que us deia de Jordi Basté. I aquestes tasques les combino, és veritat, amb una part, no? Que és la part del periodisme d'investigació. Perquè el FACS, un dels últims programes que vam fer l'any 2022, el programa en aquell moment ja era mort, vull dir, no cal que hi veieu fantasmes, però un dels últims programes que vam fer va ser amb el comissari Villarejo, que en aquell moment havia donat molt poques entrevistes. Us explicaré, ara que no ens sent ningú, que aquella entrevista va ser un autèntic calvari, no pel comissari Villarejo, que tampoc ho posa sempre tot fàcil, sinó perquè hi havia molts nervis a la televisió, molts nervis. A més, l'entrevista hi havia la condició que fos en directe, perquè el comissari Villarejo ens imposava aquesta condició, però la tele la volia gravada per poder mirar-se-la abans i decidir si hi havia algunes parts que s'havien d'ometre. Al final, com que vam aplicar aquella lògica de "pa lo que me quede en el convento, me meo dentro", doncs, escolta, la vam fer en directe i a prendre pel sac. Però realment va ser una entrevista que va generar una gran expectació, molts nervis i després moltes preguntes parlamentàries, que aquesta és una cosa curiosa de la tele, de TV3, de la tele pública, que és que hi ha la Comissió de Control de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i un cop al mes el FACS sortia en aquesta comissió de control perquè els diputats del PP o de Vox o de Ciutadans en el seu moment sempre tenien un record per nosaltres. I en aquella entrevista jo vaig conèixer el comissari Villarejo perquè vaig fer un d'aquests videowalls que n'hi dèiem nosaltres, una d'aquestes explicacions a la pantalla. I després vaig estar parlant amb ell i allà vaig veure que hi havia una veta per estirar, perquè de l'Operació Catalunya n'havien sortit moltes coses, però era evident que hi havia molta altra informació per sortir. I quan jo em vaig guardar el seu contacte i quan vaig començar a treballar al món a RAC1 vam tenir una idea que era encarar el comissari Villarejo amb víctimes de l'Operació Catalunya, és a dir, amb les seves víctimes, no entrevistar-lo només a ell, sinó posar-lo al davant d'una víctima i que aquesta víctima li fes les preguntes. I vam fer 3 entrevistes, si no recordo malament, el comissari Villarejo amb Artur Mas, que va ser una de les primeres víctimes l'any 2012 de les seves maniobres, no?, de l'Operació Catalunya, amb Pablo Iglesias, que va ser també va sortir-ne escarmentat en Podem, i amb Sandro Rossell, que van engarjolar injustament 2 anys en presó preventiva quan era president del Barça perquè considerava que era independentista, que no ho ha estat mai. I amb això vam establir una primera relació amb ell particularment. I això em va obrir un món. I vaig pensar, hòstia, a veure si puc estirar aquest fil. I a partir d'aquí, aprofitant també aquests desplaçaments a Madrid i la repercussió que ens van donar aquestes entrevistes, vaig començar a conèixer moltes persones a Madrid que tenien informació per donar. I amb allò que us deia abans, amb la disfressa, doncs intentava anar-me guanyant la confiança i la complicitat d'aquestes persones. I a base de mesos i d'anys, fins i tot, doncs aquestes relacions donen fruits. I un et dona una pista i et diu creo que hi ha un àudio sobre no sé què, l'altre et diu qui pot tenir aquest àudio, el que té l'àudio no te'l vol donar, però en té una còpia no sé qui, vas a veure el no sé qui, o aconsegueixes una informació que el que no et vol donar l'àudio vol tenir, li dones aquesta informació i a canvi et dona l'àudio, i a partir d'aquí comença un joc que és una mica esgotador, perquè requereix molts viatges a AVE a Madrid, i perquè és una mica frustrant. Tu a vegades comences investigacions que no saps on et portaran i a vegades n'acaba sortint una exclusiva i molts cops no en surt res, però que no en surti res no vol dir que tu no hagis fet 150 cafès i 25 dinars a Madrid. I esclar, els resultats l'empresa també te'ls demana. Evidentment et donen moltíssima confiança i és gràcies a aquesta confiança que pots treballar, però l'empresa et diu, escolta'm, resultats. I a vegades notes aquesta pressió, sobretot perquè una de les últimes investigacions que la vam publicar l'any passat, que van ser uns àudios
que incriminaven directament Maria Dolores de Cospedal en l'Operació Catalunya i en el cas Kitchen, que ara s'està jutjant a Madrid, aquesta investigació ens va costar gairebé un any de feina. I hi havia molts moments en què ens pensàvem que la informació no acabaria sortint. Perquè, a més, quan tens l'àudio finalment, clar, allà comença tot el procés dins de l'empresa. L'ha de veure el director general, l'ha de veure un perit informàtic forense, ha de validar les metadades, després s'ho mira un altre perit, després passa a serveis jurídics perquè també, evidentment, has de tenir la garantia que no s'està trepitjant cap ull de poll, i el procés s'allarga tant que hi ha molts moments que perds una mica la fe i l'esperança. Però és a partir d'aquesta constància, d'aquest anar picant pedra, que els resultats van sortint. I quan surten els resultats tu guanyes una mica de crèdit. I amb aquest crèdit obtens uns mesos més de coll i de marge per continuar investigant la següent història. I així hem anat feinejant durant aquests últims anys al món RAC1. I una altra faceta, que aquesta no l'he de treballar gens ni mica perquè em surt de dins, és la faceta de periquito de capçalera del programa, que és així com em pateix en Jordi Basté, que quan hi ha una crisi amb l'Espanyol, que normalment sempre és per alguna desgràcia, entro a la tertúlia a buidar el pap i mira, en lloc d'anar al psicòleg faig això i em va la mar de bé. I fins aquí la meva intervenció inicial. Ara m'agradaria que em féssiu preguntes, reflexions, també són benvingudes, crítiques, i que puguem tenir una conversa amb tots vosaltres, ja que heu fet l'esforç de venir fins aquí a aguantar aquesta tabarra. Que Déu-n'hi-do. Ens podries explicar una mica què vas desvetllar de totes les xerrades, cafès, dinars i tal, que és el que hem vingut? Quina merda hi ha realment de les clavegueres de l'Estat? Quina merda hi ha de les clavegueres de l'Estat, vols dir? Què vas descobrir, no? I que se'ns ha tapat perquè els mitjans censuren, no? Però ara aquí estem en no, però jo no he censurat mai res, de les clavegueres de l'Estat. No, ja, ni m'han obligat a censurar res. Sí que és veritat dues coses sobre això. La primera és que l'Operació Catalunya només ens interessa a Catalunya. És igual que tu incriminis a Mariano Rajoy o a Maria Dolores de Cospedal, com ha passat, que a Madrid hi posen sordina. L'únic cop que hem aconseguit repercussió de les nostres investigacions a Madrid ha estat quan hem parlat de la Kitchen, que és aquella operació que van muntar per robar els papers de Luis Bárcenas. Allò sí que els va interessar, perquè allò afectava el PP. I afectava el PP, diguem-ne, en una trama que era espanyola, o l'òrbita espanyola. I aquí hi van posar el focus. Tota la resta de l'Operació Catalunya, allà, ni fred ni calor. I la prova és que no hi ha cap jutjat espanyol que ho investigui. Només hi ha una jutgessa andorrana. Què et puc donar per acreditat de l'Operació Catalunya? L'Operació Catalunya té dos cervells. Hi ha un cervell del partit, que és María Dolores de Cospedal, i hi ha un cervell del Ministeri de l'Interior, que és Jorge Fernández Díaz. Ells dos tenien bona relació, però tots dos volien fer mèrits, perquè havien de guanyar-se el president del partit i del govern espanyol, que era Mariano Rajoy, que era perfectament coneixedor de tot el que passava. Quan es posa en marxa l'Operació Catalunya? En realitat no hi ha un origen exacte de l'Operació Catalunya. L'any 2010 es produeix la famosa conversa de la Camarga, segurament la recordareu, entre Felipe Sánchez Camacho i Vicky Álvarez, que ja en aquell moment era l'exparella de Jordi Pujol Ferrusola. Aquella conversa, qui l'agenda és Jorge Moragas, cap de gabinet de Mariano Rajoy, primer com a cap de l'oposició i després com a president del govern d'Espanya. Per què agenda aquella conversa? Perquè Vicky Álvarez, a qui coneixia perquè havien anat junts al col·legi, li havia fet arribar que tenia informació comprometedora sobre els Pujol. I en aquell moment no hi havia l'Operació Catalunya en marxa, però Jorge Moragas va pensar, home, si tenim traps bruts sobre els Pujol, fantàstic, perquè en algun moment potser es podem fer servir. I organitza aquella trobada. I allà veuen que hi pot haver porqueria. Per cert, això ho dic ara en petit comitè, qui demana gravar aquella conversa és Alicia Sánchez Camacho. I ho demana a Pepe Zaragoza, ara diputat socialista al Congrés, amb qui tenia molt bona relació, personal, molt bona relació. Pepe Zaragoza havia treballat en Método 3, l'agència de detectius de Paco Marco, que és la que es va encarregar de fer la gravació del famós micròfon al Gerro, no? Al centre de Flors. Però és la mateixa Alicia Sánchez Camacho qui vol enregistrar aquella conversa, però no sap com fer-ho perquè no ho ha fet mai, per això li demana ajuda al seu amic Pepe, perquè vol tenir tot el que pugui explicar Victoria Álvarez
guardat, és un roc a la faixa. I efectivament es converteix en un roc a la faixa, perquè l'any 2010 Convergència i Unió pactava els pressupostos amb el PP al Parlament de Catalunya. Per tant, no es volien mal en aquell moment. Però tot això canvia el 2012. Hi ha la manifestació independentista de l'11 de setembre i l'endemà de la manifestació independentista hi ha una portada de La Vanguardia que preocupa molt al Ministeri de l'Interior, perquè esclar, el ministre era català, era Jorge Fernández Díaz, i a sobre el seu director de comunicació havia treballat a La Vanguardia. Llavors, que de sobte La Vanguardia, el diari del Grupo Godó, del Conde Grande d'Espanya, estigui obrint amb una fotografia d'una manifestació independentista amb estelades, etc., i un clam que deien clam independència, etc., això acolloneix a Madrid i diu, hòstia, aquesta gent potser van de debò. I allà organitzen un gabinet de crisi en què hi participen Jorge Fernández Díaz, el secretari d'Estat d'Interior en aquell moment, la seva mà dreta, Francisco Martínez, el dau de la policia espanyola, el màxim comandament policial, el màxim uniformat, que era Eugenio Pino en aquell moment, i tot d'altres figures, no?, que per aquell moment ja pivotaven. I aquí hi acabaria apareixent el comissari Villarejo. Però el comissari Villarejo no hi apareix a través de Jorge Fernández Díaz, hi apareix a través de María Dolores de Cospedal. El comissari Villarejo tenia molt bona relació amb el marit de María Dolores de Cospedal, havien fet negocis junts. I diguem-ne que ells eren conscients que era un home espavilat a l'hora de crear dossiers per enfangar polítics. I Cospedal, quan veu que això se'n pot anar de mare, activa el comissari Villarejo pel seu compte. Perquè aquí es produeix una paradoxa. Hi havia gent dins del PP, i Cospedal era una, que al principi dubtaven de Jorge Fernández Díaz, perquè deien, este tío es catalán, a lo mejor es medio IDP y nos hemos despistado. O sigui, no se n'acabaven de refiar. Llavors, hi havia una operació al Ministeri de l'Interior perpetrada per la policia espanyola, però hi havia una operació parapolicial amb connexions amb aquesta altra, però que no sempre anava exactament de la mà, que al principi, diguem-ne, alimenta María Dolores de Cospedal, esperona María Dolores de Cospedal. I Cospedal li diu a Villarejo, ve a Catalunya, això li diu al novembre del 12, y reúnete con Alicia Sánchez Camacho, que es mi amiga en Catalunya, ¿no? Mi persona de referència. I en aquestes reunions entre Villarejo i María Dolores de Cospedal es fa una llista de noms amb tots els objectius a l'altre de l'Operació Catalunya. Aquí apareix, per exemple, per primera vegada el nom de Sandro Rossell, i molts d'altres, molts d'altres. També apareix Jaume Giró, que en aquell moment era el director general de la Caixa, molts d'altres. I aquí es posa en marxa l'Operació Catalunya. Què és l'Operació Catalunya? És un grup de policies espanyols molt empatxats d'unitat d'Espanya i amb moltes ganes de fer mèrits davant dels seus superiors. I l'objectiu era superar el meu company, perquè, esclar, si aquest ha aconseguit dels grups sobre Artur Mas, doncs jo l'he d'aconseguir sobre Oriol Junqueras. I així, no?, anem escalant. La primera operació, ja sabeu, van ser aquests famosos papers de Liechtenstein, de la família Mas i de Pujol, que es van demostrar que eren mentida. Això és una fabricació, s'elabora un informe de l'UDEF, el comissari Villarejo, s'inventen un paper, però el seu objectiu inicial no era aquest. El seu objectiu inicial és, hòstia, tenim una gravació d'Alicia Sánchez Camacho amb Vicky Álvarez que està repartint estopa contra la família Pujol. Ells consideraven que Pujol era el cervell del procés. Estaven convençuts que era la matèria gris del procés sobiranista. Si ens carreguem els Pujol, ens carreguem el procés. Llavors, agafen Vicky Álvarez, li comencen a pagar cada mes 2.000 euros de fons reservats i la porten a Madrid, a la UDEF, a la famosa Unitat contra la Delinqüència Financera. I el comissari Villarejo, jo he escoltat aquesta gravació, està assegut a la taula amb ella, aquí davant hi ha el comissari de l'UDEF, i li van dictant el que ha de posar la denúncia contra els Pujol. I pot semblar una broma tot plegat, però aquesta denúncia del 2012 és la que ha portat els Pujol ara a judici. O sigui, els Pujol avui són a judici per què de denúncia. I en paral·lel, el comissari Villarejo coneix a Barcelona un altre empresari que també promet donar informació sobre els Pujol, que és Javier de la Rosa, que també segurament us sonarà. També el porta a Madrid i li diu, si me das informació sobre los Pujol, te pago lo que quieras. I a Javier de la Rosa demana molts milions y al Villarejo le digo, bueno, te doy 300.000 euros y tú vas y pones una denuncia contra los Pujol. I al final van quedar que aniria i ratificaria la denúncia de Vicky Álvarez, com per donar-li més força. I, efectivament, li va pagar els 300.000 euros, però Villarejo no tenia els 300.000 euros. Llavors, què va fer Villarejo? Va anar a María Dolores de Cospedal y le va dir, necesito este dinero. Cospedal le va dir, yo no lo tengo, avánzalo tú.
I en Villarejo va posar ell els calés a canvi que la Cospedal li tornés. I de fet hi ha un àudio que vam revelar nosaltres l'any passat, de 2 anys més tard, el 2014, en què Villarejo s'està reunint amb Cospedal i li diu, bueno, ¿y qué hay de lo mío? ¿Ese dinero? ¿Qué? I la Cospedal li diu, bueno, a veure què... I el mateix Villarejo li proposa, perquè Cospedal en aquell moment també era presidenta de Castilla-La Mancha, ho recordareu, i en Villarejo li proposa, bueno, tenéis una sociedad que gestiona residuos industriales, se llama Enresa, coño, hay mucho dinero, ahí se puede poner un contrato, yo tengo varias empresas, coño, pues me das un contrato y tal. I la Cospedal, presidenta de Castilla-La Mancha, secretaria general del PP, allò que dir-li a Villarejo, hombre, coño, esto es prevaricación, le diu, vale, te voy a pasar el teléfono del presidente de Enresa. Ja te lo va arreglar. I així funcionava l'Operació Catalunya. Són tot de comissaris, fent mèrits, jo m'invento no sé què, jo agafo aquesta font, la porto aquí, li pago més de fons reservats, aquests diners no els puc treure de fons reservats perquè són masses, doncs bueno, aquests ja els foto jo de la meva butxaca, després el PP ja m'ho tornarà amb algun contracte, que adjudiquin de manera irregular. L'Operació Catalunya funcionava d'aquesta manera, eren aquestes dinàmiques. Però hi ha dues parts desconegudes de l'Operació Catalunya, una no em puc donar gaires detalls perquè és un tema que estem treballant ara i per tant em permetreu que sigui reservat perquè he de ser prudent, que és el paper del CNI en l'Operació Catalunya. Hem parlat molt de la policia espanyola, però no hi ha cap operació d'estat que no compti amb el vistiplau del CNI, cap. I l'Operació Catalunya no va ser una excepció. El que passa és que el CNI té l'habilitat d'esborrar molt millor el seu rastre, punt 1, i punt 2, diguem-ne que els PP, Gotera i Otilio eren més a la policia espanyola que al CNI. I per tant als uns de seguida se'ls ha vist el llautó. Hi ha 2 episodis més que m'agradaria comentar ràpidament de l'Operació Catalunya perquè em semblen prou grotescos però bastant significatius. Un cop recordeu que van fer públics abans de la campanya electoral a les municipals uns comptes de Xavi Trias a Suïssa que eren mentida. Aquests comptes els dona un agent de duanes francès, Jean-Michel Pillon. Era un agent de duanes que coneixia un dels capitostos de l'Operació Catalunya, àlies El Gordo, és que tot això és molt grotesc, però és que era així, es coneixien perquè junts havien treballat al País Basc en contra d'ETA. I com que ETA tenia moltes empreses al País Basc francès per blanquejar calés i tal, tenien molt contacte amb ell, que en aquell moment estava d'enviat allà. I el 2015, quan es produeix això, el 2014, perdó, no recordo exactament la data, Jean-Michel Pillon era el responsable de l'oficina de duanes de Tolosa de Llenguadoc. I us en recordeu del cas Hervé Falciani, aquell banquer de Suïssa que se'n va anar de Suïssa amb tot de dades bancàries? Doncs la policia espanyola, el Gordo, li diuen al seu amic, a Jean-Michel Pillon, coño, a ver si en estos datos está algún INDEP. Míratelo, perquè l'Hervé Falciani se'n va anar a França i va donar les dades als francesos. Llavors Jean-Michel Pillon, com que era gent de duanes francès, tenia accés a aquesta informació bancària. I diu, coño, a ver si ahí está algún INDEP y ya no solucionas la vida. Y si está algún INDEP, yo te lo pago. Llavors, en Jean-Michel Pillon no va trobar ningú a la llista, però va dir, bueno, és que els calés els vull igualment. Llavors, li va dir a El Gordo que havia trobat a Xavi Trias a la llista, perquè estaven especialment interessats en Xavi Trias i de fet a la consulta al correu electrònic, això ho vam publicar, demanaven específicament per Xavi Trias perquè s'acostaven les eleccions municipals i no podia haver un alcalde independentista a Barcelona. Ell diu, pues sí, he encontrado algo. I els envia un dossier. Era tot mentida, però ell ja va cobrar els 50.000 euros de fons reservats que li havien promès. Quan publiquen la informació, Xavi Trias diu que això és mentida, el banc HSBC acaba confirmant que efectivament no hi ha cap compte en nom de Xavi Trias, agafen un avió de la policia espanyola, un avió privat, que havien confiscat anys abans a un narcotraficant, i quan confisquen avions a narcotraficants, etc., els avions se'ls queda la policia, i si no els reclama ningú, diguem-ne, no s'han de subestar, se'ls queden ells, i llavors els fan servir per viatges d'aquest tipus. I llavors aquí Villarejo, El Gordo, uns quants més, agafen i per ordre de Paco Martínez, el número 2 del Ministeri, que diu, a veure, què cony ha passat, perquè ells es pensaven que la informació era bona. Va veure l'agent de duanes francès. I ell diu que no, que aquesta informació és bona, però que han fet servir un sistema que és tan delicat aquest compte que han fet servir un sistema de numeració que va canviant cada dia. Cada dia canvia el compte corrent, el número del compte corrent. I que, esclar, el compte que els va donar fa 15 dies ara ja no és bo perquè ja ha canviat la numeració. Evidentment això era mentida.
Tots van ser conscients que era mentida, però van dir, bueno, pues volvemos con el culo apretado y a defender esto como podamos. I explico aquesta història perquè és molt il·lustrativa de com funcionava aquesta gent. Aquesta gent funcionava així. El comissari Villarejo es reunia amb Manuel Bustos, exalcalde de Sabadell, una persona desesperada, y el Manuel Bustos deia, tengo información sobre el hermano de Oriol Junqueras. Pues me interesa. ¿A cambio qué quieres? Pues que la fiscalía no me persiga por corrupto. Pues yo te lo arreglo. Y llavors anava a la Cospedal y le decía, a ver, tenemos que tocar al fiscal de este caso porque si ayudamos a Bustos, Bustos nos va a dar información sobre Oriol Junqueras y su hermano. I tot funcionava així, permanentment. Tot era porqueria, la gran majoria de coses no els van funcionar perquè eren merda, però el cas dels Pujol, allà hi havia una mica de substància, el que s'ha demostrat fins ara és que els Pujol tenien diners a Andorra, això és veritat. També t'he de dir una cosa, he parlat amb molta gent vinculada en aquest cas i tots em diuen el mateix. Si el pare, Jordi Pujol i Soleil, no fa el comunicat admetent que té els diners a Andorra, no sabíem on som. El va fer pressionat per una part dels fills que es van pensar que si posaven el pare d'escut, de parapet, de parallams, salvarien els mobles. Bueno, escolta'm, ens carreguem el seu llegat polític, però expliquem que això ve d'allà i ja està. Ja, mort el gos, mort a la ràbia. Evidentment no, el que van fer va ser donar carnassa a les hienes que s'hi han abraonat. Però bé, això va ser una estratègia que van prendre en un moment de molta tensió, etc. I van donar per bona una informació que era només parcialment bona, però és igual, ara tampoc m'entretindré amb això. Aquí han tingut recorregut i l'Operació Catalunya té una altra derivada, i aquest és l'altre tema que us volia explicar. Andorra. Perquè es van carregar un banc a Andorra, perseguint els Pujol. Perquè, esclar, quan veuen els comptes dels Pujol a Andorra, al final sumen menys de 6 milions d'euros. I ells estaven convençuts que els Pujol a Andorra hi tenien 3.000 milions. Però estaven convençuts que eren 3.000 milions no només dels Pujol, estaven convençuts que eren diners per finançar la República Catalana. O sigui, la tesi que ells havien fet treure als seus superiors i que es creien de debò a Madrid. En Jordi Bosch, un company nostre de RAC1, sempre diu que a Madrid es van pensar que ens n'anàvem de debò, i aquí ningú va tenir mai gaire clar, però allà s'ho pensaven de debò, i estaven convençuts que els Pujol tenien a Andorra 3.000 milions d'euros per tenir allò, una mica d'efectiu per pagar els funcionaris els primers dies de la República. Llavors, quan veuen que hi ha 6 milions d'euros, diuen, esto no puede ser, aquí nos están engañando, aquí hay muchísimo más. I aquests diners eren a la BPA, a la banca privada d'Andorra. I com que els dirigents de la BPA no col·laboraven, no els hi deien, sí, hay 3.000 millones y están aquí debajo, perquè no hi eren, van dir, bueno, pues como no nos da la información, nos tenemos que cargar el banco. Si nos cargamos el banco, vamos a conseguir la informació. I aquí comença una de les operacions més recargolades de l'Operació Catalunya, la derivada andorrana. Perquè per carregar-se el banc, clar, no és tan fàcil carregar-te un banc d'un país estranger. No entres, fots una cosa a la porta i t'obren els calaixos. Com ho havien de fer, això? L'autoritat nord-americana contra el blanqueig de capitals havia llançat un avís contra Andorra per un cas que no tenia res a veure amb la BPA, era un altre banc, perquè evidentment Andorra, els banquers andorrans no són tampoc germanetes de la caritat, doncs es guanyaven la vida agafant diners de gent de dubtosa reputació, ho direm així. I el FinCEN nord-americà, aquesta autoritat financera nord-americana, els havia fotut un toc d'atenció. Escolti'm, a veure si netegen una mica a casa seva que està desendreçada. I els espanyols diuen, hòstia, això és una oportunitat perfecta. Els diem els del FinCEN que la BPA està plena de porqueria, de diners del càrtel de Sinaloa, de diners dels corruptes veneçolans. Posem en els americans tot el que els americans els acaba generant urticària, que si Venezuela, que si Mèxic, tot allà. I els americans s'ho creuen i fan públic un comunicat dient, hòstia, aquest banc és un cau de porqueria, sisplau, Andorra, faci vostè alguna cosa. I Andorra intervé al banc. Intervenir al banc vol dir que entren allà i s'ho emporten tot. Però no hi entren els andorrans. Jo he vist els atestats policials. El mateix dia que intervenen al banc hi ha agents de la policia espanyola a punt per emportar-se la informació bancària en discos durs. I 24 hores després les còpies dels discos durs ja són a Madrid, amb tots els comptes de la BPA.
perquè a més Madrid va haver d'intervenir la filial de la BPA, que era el Banco de Madrid. I aquest és un dels capítols foscos, perquè aquí això va requerir de la complicitat de les autoritats andorranes. Les autoritats andorranes, jo crec que més per por que per convicció, van veure, primer, que els Estats Units els estaven demanant un boc expiatori, no? Els estaven demanant algú que pagués els plats trencats, i Espanya els estava pressionant molt per obtenir aquesta suposada informació financera. I aquí s'hi va sumar que la BPA era un banc que no estava gaire ben vist dins del mercat financer andorrà, perquè era propietat dels germans Cierco, que tampoc eren una família andorrana tota la vida, o els altres no es consideraven així. En fi, hi havia com una espècie de discussions familiars a Andorra, ho direm així, perquè tampoc són gaire gent, i tots els bancs, diguem-ne, ja van apuntar cap a la BPA. Escolti'm, si algú ha de pagar els plats trencats, que sigui aquest, i jo, saps, em salvo. I llavors, Andorra, insisteixo, més per por que per convicció, diguem-ne que crec que no va saber fer front a les pressions combinades dels Estats Units i d'Espanya i va acabar donant-los tot el que els hi demanaven. I el resultat va ser, van tancar 700 treballadors al carrer, més de 700 milions d'euros en dipòsits congelats, alguns encara hi són, però per mi el pitjor de tot és que el conseller delegat de la BPA, parlem molt del cas de Sandro Rossell, que si voleu també us explicaré com van acabar amb en Sandro Rossell a la presó, però parlem molt de Sandro Rossell. El conseller delegat de la BPA va estar 2 anys en presó preventiva després de la intervenció del banc. 2 anys. I encara avui té, no sé si 30 o 35 causes obertes a Andorra. Les d'Espanya s'han tancat totes, però Andorra encara té causes obertes. Perquè, esclar, per Andorra reconèixer aquest error és molt bèstia. Penseu que el pressupost d'Andorra anual no arriba a 500 milions d'euros. Si Andorra ha d'acabar reconeixent que va intervenir un banc amb un valor de dipòsits de 750 i pico milions, imagineu-vos el que ha de pagar en reparacions a Andorra. O sigui, que la Generalitat té un valor de un pressupost de 50.000 milions d'euros. Imagineu que ha de pagar d'un sol cop 75.000 milions d'euros. No podria. Doncs, esclar, ara Andorra, diguem-ne que està immers en una fugida endavant, que és, hem de mantenir que tot el que es va fer va ser correcte, perquè l'alternativa, que seria reconèixer l'error, implica passar per caixa, i no ens podem permetre passar per caixa. I aquestes són una mica les històries, no sé, he anat encadenant coses, perdoneu, però... I de Catalangate i Pegasus, has rescatat alguna cosa? Menys, sí que he rescatat algunes coses. Mira, aquí, aquest és un dels temes, no?, que clarament implica el CNI. El CNI en aquell moment depenia de Soraya Sáenz de Santamaría, la vicepresidenta del govern espanyol, que evidentment despatxava directament amb Mariano Rajoy. Llavors, aquí passen dues coses. Evidentment són conscients que han de punxar els telèfons dels independentistes, perquè és la millor manera de tenir-los controlats. I Villarejo precisament tenia molt bona relació amb el Mossad israelià. I també, doncs, ell tenia moltes empreses, havia fet molts negocis amb ells d'intel·ligència, de seguretat, etc. I a través d'un contacte seu aconsegueix que el Mossad israelià els vengui un programari espia a la policia espanyola. És a dir, la policia espanyola també tenia el seu programari espia. El CNI compra Pegasus pel seu compte. El Pegasus el compra el 2018 ja. Abans treballaven amb un altre programari espia que ja, diguem-ne, ha quedat obsolet, però que també l'havien fet servir. Aquí, un cop més, hi ha el que s'ordena i el que es fa per penjar-se medalles. És a dir, el govern espanyol, amb Mariano Rajoy al capdavant, volia el màxim d'informació dels independentistes? Sí. El govern espanyol donava instruccions concretes de pinxa'm el telèfon de este o el de l'altre? No. Donaven una instrucció genèrica. I a partir d'aquí, el CNI, amb la seva autonomia, decidia quins telèfons punxar, quins no, quina informació administrar, quina informació no administrar tant, etc. El CNI treballa amb uns mètodes molt opacs, costa molt que deixin rastre, però té un jutge, al Tribunal Suprem, a qui li ha de demanar permís per aquestes intervencions telefòniques. I això sí que deixa un rastre. Si tu vas al jutge i li demanes, aquí hi ha un interrogatori, hi ha uns papers escrits, i per tant això és rastrejable. Llavors, hi ha intervencions que tu pots demanar amb autorització judicial,
que són les intervencions que tu pots justificar. Home, si dius que Pere Aragonès és el cap dels CDRs, a mi em sembla que estàs fabulant, però si el jutge del Suprem t'ho compra, que hem comprat coses més inversemblants, doncs endavant, tens autorització judicial. Però si tu comences a punxar telèfons de periodistes i d'advocats, és difícil que la justícia et doni permís, sempre que no siguin terroristes. I aquí és on jo crec que el CNI ha d'anar bastant més enllà de les seves capacitats. Vull dir, van aprofitar que tenien el programari, el coneixement i els recursos per punxar tants telèfons com van poder, encara que no tinguessin l'autorització judicial. Però és que d'aquest tipus d'operacions el CNI n'ha fet d'altres. I jo espero que en puguem explicar algunes, perquè és el que us deia, creure que una operació d'estat com aquesta, perquè ells estaven convençuts que estaven defensant la unitat d'Espanya, es fa sense la col·laboració del CNI. Mireu, el cas Kitchen. El cas Kitchen és una altra operació que munta la policia patriòtica per robar els documents confidencials que tenia Luis Bárcenas que podien comprometre el PP. No ha sortit això tampoc, però el CNI també va participar d'aquesta operació. Hi ha un moment que hi ha una reunió a la Moncloa en què Mariano Rajoy diu hay que quitarle a este todo lo que tiene, porque si no, no se nos complica la vida. I en aquesta reunió hi ha Félix Sanz Roldán, el director del CNI, el secretari d'Estat responsable del CNI. I com que a més Rajoy demana al Ministeri de l'Interior, que estava apuntant la seva operació, i al CNI, que també tenia la seva, que es coordinin, el CNI facilita a la policia espanyola les imatges que havien registrat il·legalment de les cases de Bárcenas. El CNI havia col·locat càmeres a les cases de Bárcenas. A l'entrada de la casa que tenia a Baqueira, tenien motos amb càmeres col·locades a les rodes que enfocaven per saber qui entrava i qui no al pis de Bárcenas. Tot això, com que no n'ha quedat rastre documental, tot i que jo he parlat amb molta gent que m'ho ha corroborat per diverses fonts i per tant puc afirmar que això va passar, però com que no n'ha quedat rastre documental, aquesta gent se n'han pogut escapar amb moltíssima facilitat. De la mateixa manera que Mariano Rajoy només acceptava despatxar sobre aquests temes amb les persones de la seva màxima confiança, és a dir, María Dolores de Cospedal, Soraya Sáenz de Santamaría i Jorge Fernández Díaz. Les informacions sobre el que s'estava fent de l'Operació Catalunya les redactava en un ordinador desconnectat d'internet el secretari d'Estat, Francisco Martínez, les feia arribar al ministre, el ministre les col·locava en un sobre blanc i aprofitava un Consell de Ministres per entregar-li el sobre al president del govern d'Espanya. I allà ell l'obria, i si se'l llegia entre marca i marca, allà tenia tota la informació de les operacions que hi havia en marxa. Per això tampoc s'ha pogut incriminar mai directament a Mariano Rajoy, perquè en podem dir moltes coses de Mariano Rajoy, però era prou llest com per saber que s'havia de mantenir al marge de segons quina mena d'amistats perilloses. I per tant hi ha molts àudios de Cospedal amb Villarejo, molts àudios en què Cospedal fa evident que el president del govern d'Espanya sap tot el que estan fent, però d'àudios entre Villarejo i Rajoy no en veureu cap, perquè Villarejo no va poder reunir-se amb Rajoy. Li hauria encantat a Villarejo reunir-se amb Rajoy, perquè gravar el president del govern d'Espanya en aquest arxiu que tenia hauria estat fabulós. Segurament no hauria entrat mai a la presó si hagués tingut Rajoy a les gravacions. Però Rajoy va ser prou llest com per estalviar-s'ho i per això avui ell... L'únic que hem aconseguit publicar nosaltres va ser un d'aquests papers que el secretari d'Estat havia escrit, havia fet arribar al ministre i el ministre havia fet arribar a Moncloa. Això sí que ho vam aconseguir amb les metadades corresponents, quedava clar que era un informe elaborat al Ministeri de l'Interior, amb la data que deia el document i no calia ser gaire llest per entendre a qui anava dirigit, perquè al capdamunt posava información actualizada de las operaciones en curso para el señor presidente del gobierno. Vull dir, i allà tenies tot el que estaven fent. Per exemple, allà hi sortia que estaven investigant Sandro Rossell, que al cap de poc acabaria a la presó. Jo trobo que hi ha molta gent implicada, però m'agradaria a veure si pots parlar-nos d'uns actors que també són molt actius, que són el Tribunal Supremo i uns quants jutges del Poder Judicial, vull dir que clarament i descaradament estan prevaricant i tot això queda absolutament impune. No sé si això es pot fer una denúncia a nivell d'Europa, dels tribunals europeus, però em temo que tot això quedarà absolutament impune i és vergonyós, és desolador veure com el que se suposa, els estaments que se suposa que t'han de defensar davant
d'aquests abusos són precisament que estan participant també d'aquest circ. Sí, mira, Carmen Lamela, no? La persona que va empresonar a Santa Rússia 2 anys a la presó, ara és magistrada del Tribunal Suprem, vull dir, la van ascendir. Clar, sobre aquesta qüestió dels jutges, la veritat és que ho conec poc, us explicaré dues coses que sí que més o menys tinc ben documentat. Fa calor, eh? Bueno, em sentiu bé o no allà al fons? D'aquella manera? Hi ha dues coses que tenim més o menys documentades del tema dels jutges. La primera és que, us en recordeu que us he parlat d'aquella denúncia de la Victoria Álvarez? La presenten el 2012, però la investigació no comença a avançar fins al 2014. Perquè el jutge que rep aquella denúncia és un jutge del qual es va parlar molt en el seu moment i que ara ningú sap on és, perquè alguna cosa deu ser, que és Pablo Ruz. Us en recordeu de Pablo Ruz? Pablo Ruz estava investigant la Gürtel. Era el jutge que investigava la Gürtel. I de fet, a la Cospedal jo he escoltat àudios i els hem publicat en què insultava Pablo Ruz, és un hijo de puta, no sé què, tal. I en aquests mateixos àudios reconeixen Villarejo i Cospedal que van haver de tocar, és a dir, pressionar jutges de l'Audiència Nacional per aconseguir que investiguessin la causa contra els Pujol. És a dir, quan no aconseguien d'una manera procedimentalment habitual que investiguessin un cas que els interessava, tocaven les tecles oportunes perquè ho investiguessin. Quines són aquestes tecles? Això no ho tinc documentat, però m'ho ha explicat diversa gent. Llavors això no ho explicaré mai per la ràdio, però aquí en Petit Comitè us ho explicaré a vosaltres, que és... parlen molt, alguns d'ells, d'un arxiu que es diu Control de Togas. Tots els jutges i magistrats i fiscals de l'Audiència Nacional i del Tribunal Suprem porten escorta de la policia espanyola. Això vol dir que els escortes acaben tenint molta informació personal dels seus protegits, perquè els van a buscar al restaurant, els van a deixar a un lloc que potser no és un restaurant, no? Vull dir, els porten per moltes bandes. Aquesta informació és informació valuosa, perquè, clar, si tu saps els taps bruts de no sé quin jutge, en un determinat moment potser aquella informació la pots utilitzar. I són diverses les persones que m'han parlat del control de togas, és a dir, un arxiu que conté informació dels magistrats de l'Audiència Nacional, del Tribunal Suprem i dels fiscals d'aquestes dues grans institucions jurídiques de l'Estat per intentar condicionar la presa de decisions. Ara insisteixo, no tinc prova documental d'això i així com us explicava abans l'intervenció del CNI a la Kitchen, perquè m'ho ha explicat molta gent al més alt nivell i sé que va passar, això no ho tinc prou contrastat com per poder-ho confirmar. Ara, per què ho explico aquí? Perquè no m'estranya gens. Tampoc crec gaire en les conspiracions ni en els Illuminati, vull dir, no crec que hi hagi un arxiu maquiavèlic, però sí que hi pot haver informacions concretes que tu puguis tenir sobre una determinada persona que facis servir quan et convé. No cal que les tinguis totes guardades en un calaix amb una carpeta vermella que posa control de togas, però això pot ser el concepte que inclogui aquesta manera de treballar. I penseu també que els comissaris de la policia espanyola, i això ho hem vist en una gran quantitat d'àudios, dinaven i sopaven contínuament amb tots aquests jutges. O sigui, la relació era fraternal. I Villarejo explica una cosa molt divertida, que és que, esclar, la gran majoria de jutges que avui l'estan jutjant a l'Audiència Nacional són jutges amb qui ell havia anat a sopar, a dinar, amb qui s'havia emborratxat, amb qui havia fet de tot. Perquè, esclar, es produeixen aquestes contradiccions. El que passa és que cada vegada que vol recusar un jutge, n'hi posen un amb qui també ha anat a sopar, o amb qui també, com que ha anat amb tots, no troben cap jutge que no el conegui. I llavors, li posen el que hi ha. Té 35 causes obertes, per tant, de jutges, tampoc hi ha tants a l'Audiència Nacional. Això no s'ho considera reincidents són ells. És aplicant a ells. Sens dubte. Una màfia, això, Sí, realment. Bueno, ells diuen que és l'Estat. I això de la corrupció, que quan interessa es treu, jo fa més de 20 anys, no me'n recordo quants,
a Madrid, un periodista, em va dir ui, el fill, el Jordi Pujol, Ferrusola, es movia moltíssim per Madrid i tothom ho sabia, aquí no es parlava, m'entens? I perquè a més el tio era molt llest i s'anava a Madrid perquè hi havia negocis més grans que els que hi havia aquí a Catalunya. I tothom ho sabia. I llavors jo dic, si a Madrid ho sabien, ho callaven. Vull dir que això era una compensació. No sé si va ser quan van fer el pacte del Majestic o tal, vull dir que tota aquesta corrupció que després en un moment donat s'utilitza i tal, no? Bueno, primer cal veure quin és l'abast d'aquesta corrupció. És a dir, el fill gran dels Pujol és evident que aprofitava la posició del seu pare per fer negocis. Però el seu pare era conscient del que estava fent el fill? Aquí hi ha l'element corrupte, perquè el fill no tenia cap càrrec públic. Llavors, aquí la qüestió és, si el pare trucava un conseller i li deia adjudica aquest contracte perquè el meu fill ha fet d'intermediari i així s'aporta una comissió, això és corrupció. Si el fill aprofita la influència del seu pare d'una manera implícita, soc el fill del president, jo t'ho arreglo, aquesta cosa bastant espanyola també, aquesta cosa de... Sí, no, és que era així. El pequeño Nicolás, no? Ell no feia aquí. Aquesta cosa. Ell no feia aquí. Després em consta, perquè jo treballava en una empresa que va ser client nostre, el Josep Pujol Ferrusola, que tenia empreses ja directament. Clar. Vull dir, per tenir capital allà. Sí. No, és que a veure, i els fills dels Pujol s'han mogut molt. El Josep Pujol Ferrusola tenia una empresa que la va vendre uns russos i tenia molts diners, havia treballat per una de les Big Four, vull dir, treballaven i feien molts negocis. És èticament reprovable? Jo crec que sí. És a dir, és allò de la mujer de César, no? Si ets el fill del president i a més el president té un principi moral molt elevat que defensa públicament, potser has de vigilar. Ara, jo em pregunto, per què avui els Pujol són al banc dels acusats de l'Audiència Nacional per una denúncia presentada per una senyora a qui li van dictar i que a més cobrava de fons reservats fa 14 anys i en canvi el rei emèrit pot anar i tornar a fer regates? O sigui, hi ha clarament dues vares de mesurar a la justícia espanyola. Aquest periodista que et dic jo, aquest viatjava amb l'avió, era un dels periodistes que tu saps que hi ha uns periodistes que quan anava al rei, ara no ho sé, però a l'emèrit, hi ha uns periodistes que viatgen amb el propi avió. Aquest en sabia un munt de coses del rei, però el tio no podia parlar perquè és un altre tema que et volia preguntar. Quan tu treballes i forces d'alguna manera informació, aquí has d'anar molt en compte, perquè si no igual se't tanquen les portes, no? Però això ho fas sempre en una segona fase. O sigui, la primera fase és guanyar-te l'interlocutor, saps? Tu primer has d'establir una relació de confiança. I quan aquesta relació de confiança està establerta, a partir d'allà tu ja jugues. I evidentment has d'estar molt obert als nos. Hi ha moltes respostes que són no, esto no te lo voy a dar, esto no te lo puedo dar. Has d'anar picant pedra. Però la clau és intentar que et donin informació sense que siguin conscients que te l'estan donant. És a dir, ells t'expliquen batalletes i tu les batalletes les trobes molt interessants perquè allà hi ha suc, però ells s'han de creure que t'estan explicant batalletes de fa 10 anys. I si tu connectes les batalletes d'un amb les batalletes de l'altre i els del de més enllà, potser d'allà n'obtens ja una petita tesi. I quan tens una tesi ja pots treballar per confirmar-la. Saps? És tota l'estona un procés. Tampoc t'enganyaré. Les fonts, quan parlen amb periodistes, tenen interessos. O sigui, ningú... O sigui, bueno, n'hi ha algun que està jubilat i tal, i jo crec que queda amb mi perquè s'entreté. Això també t'ho he de dir. Però els altres no queden amb tu perquè s'entretinguin, queden amb tu perquè també volen treure un benefici d'allò. Si tu saben que parles amb altra gent i ells s'enfronten a un judici, potser pensen a veure si parlant amb ell puc aconseguir informació de com l'altre encara el judici. Amb l'altre no m'hi parlo, ni em penso parlar, però potser a través d'ell aconsegueixo informació. Llavors, a vegades, saps, tu notes que et fan preguntes perquè això va en les dues direccions. Això d'una banda. I de l'altra, a vegades les fonts també tenen interès a filtrar informació que a ells els convé. O diuen, collons, com és que a mi m'han imputat per aquesta causa i aquell
que és més culpable que jo no està imputat. Tinc un àudio que l'enfonsa, tinc un correu que l'enfonsa, el filtro, i que l'imputin, a veure si només em menjaré jo el gripau, saps? Llavors, les fonts ho fan això. Ara, a mi si una font té ganes de venjar-se de no sé qui i em filtra un àudio i jo vaig a veure amb Bruno Pérez de Juncà, li dic analitza'm les metadades de l'àudio i en Bruno em diu és bo, jo el publico. M'és igual l'interès que hi hagi al darrere d'aquella persona si jo considero que aquella informació és rellevant i té una transcendència pública. Volies fer una pregunta abans? Els atemptats del 17 això també sembla una època molt fosca de la nostra història. També creus que està dintre tot aquest sistema de clavegueres de l'Estat? És a dir, el CNI té realment alguna cosa a veure aquí o encara ho estem investigant o això encara queda com una història molt fosca? Et seré sincer, no ho sé. Et puc dir el que sí que sé. El que sé és que el CNI com a mínim va ser negligent. Això segur. Primer perquè per definició els serveis secrets de qualsevol estat han d'evitar que un atemptat s'arribi a produir. Si es produeix han estat negligents o per acció o per omissió, això és evident, però aquí hi ha qualsevol país, val també pels serveis secrets francesos després de Bataclan o de Charlie Hebdo. Què sabem? Perquè ells ho han reconegut. Que el CNI es va reunir amb l'imam de Ripoll a la presó de Castelló i que sabien que havia tingut un passat de radicalització jihadista. Això ho sabem. I si tu et reuneixes amb un senyor per intentar-lo utilitzar com a font, no sabem si al final acabes d'utilitzar o no, això no ho sabem. Però el vols utilitzar com a font en un determinat àmbit i al final aquest senyor al cap d'un any i mig comès un atemptat, com a mínim ha estat negligent. Perquè tu aquest senyor el tenies al teu radar i al final s'ha escapat, ha muntat una cèl·lula terrorista i han matat una quinzena de persones. Per tant, negligència segur. I llavors hi ha coses que són estranyes. Que el responsable de fons de la demarcació de Girona, que és la persona que teòricament havia de mantenir una certa interlocució amb Abdelbaki Assati, l'imam de Ripoll, si efectivament mantenien aquesta interlocució més enllà de la presó de Castelló. Ens han dit que no, que van parlar a la presó de Castelló un parell de vegades, que allò van veure que no anava enlloc i que el van aparcar. Però el responsable del CNI a la demarcació de Girona, que teòricament és que hauria hagut d'identificar aquesta cèl·lula, d'estar en contacte amb aquest home i tal, quan es comet l'atemptat l'agafen i l'envien a l'estranger. O sigui, passen coses d'aquestes en què tu veus que el servei secret està intentant tapar una conspiració, no ho crec. Una pífia. Crec bastant... És que és curiós perquè estàvem al mes d'agost, a l'octubre, hi havia l'octubre. Sí, evidentment. Vull dir una mica si tu creus que té alguna mena de lliga. Sí, a veure, la tesi de Villarejo, que és qui més ha alimentat aquesta idea, és que el CNI volia fotre un ensurt a Catalunya, no? Que al final aquest ensurt se'ls embala a les mans perquè Catalunya abraci l'Estat i dir, escolti'm, necessitem la vostra protecció perquè si no això serà un calvari i cada dia ens mataran a 5 o 6. A mi, sincerament, em costa una mica de creure aquesta tesi. Em costa una mica de creure perquè l'Estat tenia altres eines per parar el procés, que les tenien a punt. O sigui, una de les eines, per exemple, que tenien preparada, i això també ho tinc plenament contrastat, María Dolores de Cospedal, que en aquell moment era ministra de Defensa, tenia un pla per enviar tancs a Catalunya. El tenia. L'havia encarregat el responsable de l'Estat Major de l'Exèrcit. I de fet havien fins i tot mobilitzat alguns tancs a Saragossa per si calia enviar-los parladors cap a Catalunya. Llavors, l'opció militar era una opció que estaven preveient en cas que l'escenari desbordés les seves expectatives, perquè ells estaven convençuts que el Parlament de Catalunya proclamaria la independència de manera unilateral i que la Generalitat intentaria fer-la efectiva. No va passar, però ells estaven convençuts que això passaria. Més que nosaltres i que els que ho havien de fer. Sens dubte. També podem parlar un dia de per què no ho van fer, etc. Això és un altre debat. Sí. Però també és interessant quan parles amb alguns d'aquests protagonistes i intenten raonar-ho. Però què va passar? El 17A hi va haver una conxorxa, a mi de debò, em costa de creure, és una percepció. És una percepció també
com t'ho diria, fonamentada en moltes fonts, he parlat amb moltíssima gent, també amb molta gent del CNI. No he trobat mai ningú que doni un mínim... He trobat molta gent que ha reconegut que allò no es va fer bé, però gent que em digui sí, ahir hi havia no sé... I gent que m'ho podria dir, perquè m'ha dit altres coses molt més lletges del CNI. No, molt més lletges no, però molt lletges del CNI. Per això em costa una mica de creure, i també perquè no encaixa amb el modus operandi de l'Estat en aquella època. O sigui, eren relativament subtils, amb això us he explicat, el gordo con el pillón i el no sé què, vull dir, eren això, però eren això. Ja començar amb els atemptats de falsa bandera, a mi em costa de creure. Ara, és una opinió. No tinc proves que em portin a concloure una altra cosa. I per tant els concedeixo, potser erròniament, el benefici del dubte. Però no va arribar informació a la policia espanyola? D'Interpol o de no sé quoi? Sí. No, de l'Interpol no. Hi havia un confident bueno, sí, la famosa denota, no?, del periòdico. No, però hi havia un confident marroquí al Marroc que sí que va donar... No va explicar que hi hauria un atemptat a Barcelona o a Catalunya, però sí que va dir que hi havia... que s'estava coent alguna cosa, per entendre'ns, que hi havia mar de fons. I aquesta informació la dona a Villarejo, perquè era font de Villarejo. I Villarejo la fa arribar al Ministeri de l'Interior i la fa arribar a un molt bon amic seu, José Luis Olivera, que era el responsable del CITCO, el centre d'intel·ligència, que coordinava el CNI, la Guàrdia Civil i la policia espanyola en tot el que era la gestió de la informació d'intel·ligència, no?, per prevenir atemptats, per exemple. El que passa és que en aquell moment Villarejo ja no tenia bona relació ni amb el CNI ni amb la majoria d'estaments de l'Estat, perquè estaven a punt de detenir-lo, el van detenir el 2017 també, Villarejo. Llavors aquella informació cau en sac foradat, però un cop més no és que crec que fossin conscients que estava a punt de passar una cosa i decidissin que ja els estava bé que passés. Crec que no van donar credibilitat a aquella informació, malgrat que és evident que n'acabaria tenint, perquè venia de qui venia, que era de Villarejo, amb qui en aquell moment la gran majoria d'ells ja no es portaven bé. Però això va passar. Sí. Ja, però és que, a veure, jo recordo alguna història també quan l'atemptat de l'Interpol, que tampoc no va quedar molt clar. La famosa trucada, no? La trucada avisant. I que la policia no va fer res. És allò de que hi ha gent a la policia espanyola que ens estima molt i pensa que si els hi passa als catalans... Perquè van entendre que era una falsa alarma, ells ja han dit, no? Que no... Clar, sí. Ja et dic, és evident que, no parlo d'hipercor, però pel paral·lelisme, és evident que de negligència n'hi va haver, perquè si tu t'avisen que hi ha un mar de fons, si tu has tingut aquella persona, una persona que tu has investigat per vincles jihadistes, com el pots deixar que sigui imam d'una mesquita? Com pot ser que si tu tens aquesta informació no la facis arribar als Mossos d'Esquadra, que són els responsables de la seguretat integral de Catalunya? Com pot ser que quan els responsables de la mesquita fan la consulta dels antecedents penals d'aquella persona ningú els digui que havia estat investigada per jihadisme? Com pot ser? No té cap mena de sentit. Per tant, negligència, òbviament. Òbviament. Jo crec que és alguna més que negligència. Potser sí, però no m'atreveixo a afirmar-ho. A veure, després va passar l'1 de l'11 del Raval i a canvi allà ja van ser molt fills, no? Com, perdona? L'1 de l'11 del Raval, sí. allà van ser superfills. Bueno, sí, és que... Allà van potser anticipar-se, entre cometes, no? Bueno. Van anar molt de pressa i a canvi aquí no van anar de pressa, no? Sí, també et dic que sospitós, no? L'operació del Raval la porta la policia espanyola. A la policia espanyola l'espectacularitat li encanta, O sigui, truquem als fotògrafs que venim avui a les 8 en aquesta seu. Vinga, va, poseu-vos aquí que passem amb les capses de cartró. A vegades ha passat que se n'han anat amb les capses de cartró buides, però surten com si anessin plenes, perquè ha de semblar que s'enduen molta informació. El CNI no treballa així. El CNI, quantes operacions heu vist del CNI? Per la tele. Quants cops heu vist un portaveu del CNI explicant hem desarticulat no sé què, gràcies a la nostra informació? No funcionen d'aquesta. Clar, evidentment. Llavors, són casos diferents. Insisteixo en una cosa. Per mi és evident que la caguen fins al fons.
no hi ha cap dubte. Si hi havia la voluntat de cagar-la, no ho sé. No, però, bueno, si passa, mira... I les declaracions que va fer Jorge Fernández Díaz passaran coses a Catalunya uns dies abans? Sí, clar, sí, ell va dir això. Sí, clar, però és veritat, però jo... Sí, no, vaig escoltar totes aquelles declaracions, no és per defensar Jorge Fernández Díaz, com et pots imaginar, però vaig escoltar totes aquestes declaracions i ell el que volia dir és que, i va passar després, estaven fent aquella operació reconciliació, que va venir aquí en Rajoy a anunciar una puja de milions, va venir també la Soraya, és a dir, el que volia dir és que estaven fent un exercici com d'aproximació a Catalunya, de seducció, i que si tu escoltes tot el tall, vaig fer l'exercici en el seu moment, en 6 o 7 minuts, perquè al FACS van fer una taula específicament sobre aquest tema, o temps enrere, amb en Pere Soler, que havia estat director dels Mossos, etc. Veus que tu pots extreure aquesta frase i la pots connectar amb l'esdeveniment immediatament posterior i automàticament sembla que una cosa lliga amb l'altra, però està clarament descontextualitzada. I també et puc assegurar una cosa: si haguéssim volgut fer això, l'última persona que se n'hauria assabentat hauria estat Jorge Fernández Díaz, perquè a més en aquell moment ell era una ministra de l'Interior. El ministre de l'Interior en aquell moment ja era Juan Ignacio Zoido, que és el que va organitzar l'operatiu contra l'1 d'octubre. A Fernández Díaz se l'havia encarregat a la remodelació de govern del 2016. Un detall, per cert, la persona que aprovava els fons reservats per la Vicky Álvarez, per exemple, sabeu qui era? Diego Pérez de los Cobos, germà del president del Tribunal Constitucional, que es va encarregar de carregar-se tot el que va poder del que aprovés el Parlament de Catalunya, i l'home que acabaria sent l'enviat a Catalunya per coordinar els antiavalots el dia 1 d'octubre. Si és que Dios los cría y ellos se juntan. És el que t'anava a dir, no es van atrevir a portar tants, però la militarització va existir. Sí, tant. Va ser dels piorins. Sí. La versió de suport militar. Sí, evidentment. La seva resposta va ser aquesta, i ells van ser conscients que se'ls n'havia anat de les mans. Per això les càrregues s'aturen al migdia, perquè veuen que l'impacte està sent, a nivell d'opinió pública, desastrós. I de fet, crec, i això torna a enllaçar amb un debat que no és el d'avui, però crec que va sorprendre fins i tot els mateixos líders independentistes, perquè ells s'esperaven un 9 de novembre i a partir d'aquí, amb el mandat que no obtinguessin, ja veurem què en fem. I de sobte van obtenir un mandat polític i un capital polític també a nivell internacional descomunal. I era tan descomunal que no van saber què fer-ne. Perquè tots els ous estaven al cistell, i segurament això també, de l'1 d'octubre. El post-1 d'octubre ningú se l'havia acabat d'imaginar. I no parlem ja de proclamar la independència en 48 hores, que és el que deia la llei de desconnexió que havien aprovat amb la CUP, que l'havien aprovat només perquè els aprovés els pressupostos. Ningú preveia en 48 hores fer la independència. I eres al Parlament el dia de la República Interrupta? Sí, hi era. Tu vas veure que hi havia molta gent... I era el 10 d'octubre i el 27 de... Perdó, el 10 d'octubre i el 27 d'octubre. No, jo dic el dia de la declaració important. Sí. No me'n recordo el dia. El 10. A mi m'han explicat... Aquest és el 10. A mi m'han explicat que hi havia gent que normalment no estava al Parlament. Que, que hi havia un moviment pels despatxos, parlant, que hi havia l'automàs, hi havia gent d'iniciativa... Sí, el que va passar aquell dia és que, si ho recordeu, ja des del minut 1 del post-1 d'octubre, Carles Puigdemont va demanar una negociació, no? Diu, apel·lo l'Estat a dialogar. I abans del 10 d'octubre es produeixen una sèrie de moviments a nivell europeu que li fan creure que això podria existir. Hi ha una mediació, un intent de mediació que no s'ha explicat. O sigui, en aquell moment el president de la Comissió Europea era Jean-Claude Juncker, us en recordeu? Que portava els mitjons a vegades de diferents colors i tal, perquè per esmorzar ja es fotia 2 ampolles de vi. I Jean-Claude Juncker, hi ha un moment que és en un avió,
volant cap a Amèrica, no recordo si és als Estats Units, Llatinoamèrica, però és en un avió, està desconnectat, no té telèfon. Però ha deixat aprovada una declaració que ha de llegir el vicepresident de la Comissió Europea oferint-se, la Comissió Europea, per mediar en el conflicte. No sé exactament quins eren els termes, segur que era un llenguatge diplomàtic, barroc, però diguem-ne, l'esperit del document era aquest. I el cap de gabinet de Jean-Claude Juncker, que manava molt, aprova aquest document. Però el vicepresident de la Comissió Europea, que en aquell moment era Frans Timmermans, veu el document i diu, hòstia, que no puc llegir això. Fixa't una cosa, Jean-Claude Juncker, PP europeu, Frans Timmermans, Partit Socialista Europeu. Qui diu no puc llegir això és Frans Timmermans. I ho tatxa. I no ho llegeix. Si no era del grup popular. Van rebre moltes pressions, És a dir, hi ha un moment que algú, a Espanya, no recordo, van explicar aquí en el seu moment, no recordo qui era, veu aquest paper i diuen, això no pot llegir la Comissió Europea, que estem internacionalitzant el conflicte, que estem equiparant el subjecte de sobirania de Catalunya amb el subjecte de sobirania d'Espanya. Incomprensible. I aquí intervenen, pressionen i eviten que es produeixi aquesta declaració. I en el moment que han curtcircuitat aquesta declaració, l'aposta del govern espanyol, que a més va veient que a Catalunya no hi ha full de ruta, és con su pan se lo coman. A ver què hacen. I no van saber què fer. I la declaració del 10 d'octubre, que és aquesta, el coitus interruptus, pretén que hi hagi algú des de fora que digui va, asseieu-vos i jo us ajudo. El famós mediador internacional. Pretén això. Hi havia hagut aquests moviments previs, són les hores prèvies de Jean-Claude Juncker i pensen, hi ha una possibilitat. La possibilitat es desfà i s'acaben veient abocats a una declaració el 27 d'octubre que no es creuen. I se'n van a l'exili, etc. Escolta, i actualment està encara operatiu les clavegueres o ja estan liquidades? Clar, les clavegueres tal com les coneixíem estan liquidades. Aquelles clavegueres estan liquidades. Sí, però és que n'hi ha de moltes. Clar, però de clavegueres en continuen existint. El que passa és que si tu parles amb un agent de la policia espanyola o del CNI et dirà, no són cloacas, és el Estado. Llavors, pues, nuestro trabajo, o sigui, quan jo parlo amb aquests agents, no hi ha mai penediment, O sigui, ells sempre em diuen, a ver, queríais hacer la independencia, ¿no? Queríais romper España. ¿Qué queríais que hiciéramos? O sigui, el seu raonament és inapel·lable. A ells no els parlis de no, perquè la moral, l'ètica, els principis democràtics, els drets humans, perquè és que el Consell de Drets Humans de l'ONU va dir que la presó del Jore... Van començar a pegar les llanes, Clar, bueno, sí, bueno... I una qüestió, referent als papers classificats, que és la desclassificació... Els de l'Operació Catalunya, dius ara? Bueno, també els de l'Elefante Blanco... O sigui... Ara parles del 23F. Sí, del 81, però vull dir, ells diuen que desclassifiquen papers, però potser no es van arribar ni a classificar, és que no interessava. Bueno, hi ha un altre problema, Potser els papers existeixen i van arribar-se a classificar, potser d'altres s'han destruït, Però és que la Moncloa té molta menys informació del que contenen els arxius del CNI del que la Moncloa es pensa. Sobre la desclassificació dels documents de l'Operació Catalunya, que això sí que en tinc informació, diguem-ne, fafaent, els del 23F no en puc parlar perquè no ho sé, la Moncloa està treballant perquè es desclassifiquen aquests documents. I està treballant molt, des de fa molts mesos, alguns anys, perquè era una de les peticions de Junts i la Moncloa volia satisfer aquesta petició, com a mínim aquesta, que per ells no tenia cap cost polític, perquè al final és enfangar el PP i els va bé, i si amb això fem content a Junts, doncs escolta'm, olen un llum. Però aquests papers no s'han desclassificat encara. Per què? Perquè el CNI no els entrega. No els entrega. La Moncloa, el poder executiu, li diu al CNI que depèn d'ells. Vull aquests papers.
i, escolta, fan com si sentissin ploure, evidentment no els diuen no us ho entregarem, és, bueno, es que esto no lo encontramos, bueno, a ver, vuelva la semana que viene i tal, i... Però hi ha una llei a Espanya de això... desclassificació de papers, com pot haver-hi... Sí, però per sobre de tot, si el govern d'Espanya, o sigui, hi ha una llei que ara s'ha aprovat a més, que el que diu és en 10 anys tal, en 20, no sé, aquests documents es desclassifiquen automàticament. Però el govern espanyol, el president del govern d'Espanya, si vol té la potestat per dir aquest document, que ara està classificat, ara ja no ho està. Jo signo un paper i ara ja no està classificat. I per tant el faig públic. El govern d'Espanya pot fer-ho, això. És la potestat del govern. El CNI no depèn del rei, depèn del president del govern d'Espanya, en última instància, perquè és el representant de la sobirania popular, elegit pel Parlament. Llavors, si els serveis secrets s'amotinen i es neguen a complir un ordre del poder executiu, clar, el poder executiu no pot reconèixer, perquè suposa admetre que ets impotent, que se t'han escapat del teu control. Però la veritat és aquesta, la veritat és que, insisteixo, no és un no, no és un m'haig de demanar un paper i et dic que te'n tornis per on has vingut, perquè no ho poden fer, però juguen a despistar. Bueno, esto no lo encontramos, esto no existe, no, esto está, tot, ¿sabes? O esto lo puedes ver, pero esto, hostia, no lo desclasifiques porque aquí mira qué información. I clar, la Moncloa també necessita portar-se bé amb el servei d'intel·ligència. És el seu servei d'intel·ligència. També podria ser perquè, com era un pam de net, si ara jo soc el PSOE i dic que desclassifiqui, i dic, bueno, però després quan vingui el del PP, visitaré el del PP i m'ho validar o desclassifico coses que tu tampoc sortiràs ben parat. No? Sí, el que passa és que una cosa és que desclassifiquessin informació sobre Feijóo avui, que això és una... L'operació Catalunya està una mica amortitzada. O sigui, ha arribat... Políticament Espanya està amortitzada. Això és el que et deia abans. O sigui, ningú, quan nosaltres publiquem una exclusiva de l'operació Catalunya a Espanya, se'n fa ressò. Ningú. Pràcticament ningú. A Catalunya sí, aquí en parlem, ens esparverem una mica, ara ja cada vegada menys perquè estem forats d'espans, però allà els és igual. Per tant, ells tenien la total disposició a entregar aquests documents, perquè per ells era molt més important guanyar-se junts que no pas enemistar-se amb Mariano Rajoy, saps? Però és que no els hi donen. No els hi donen. I tu creus que, per exemple... Els hi donaran al final, una part dels documents, i sortiran relativament aviat, crec jo. Però et dic una cosa, la teca no la desclassificaran. Tu no creus que potser el Pujol o el jutge no estan esperant que es mori perquè no activi i aixequi la manta o la catifa? No té... Pujol ja no té capacitat per aixecar cap catifa. Quan parlava de l'arbre, parlava dels comptes del rei. Sí, ja ho vaig estar. I això ja ha sortit i no ha passat res. Ara, escolta'm, el rei és un héroe nacional perquè s'ha d'explicar que torni i se'n va als toros. Per tant, no té aquesta capacitat. Sí que crec que una de les raons per les quals van trigar tant a agendar aquest judici és perquè esperaven que Pujol es morís. I volien que es morís amb la taca d'estar processat per tots aquests càrrecs. Perquè si heu seguit les sessions del judici dels Pujol, jo crec que ara mateix hi ha més elements per absoldre'ls que per condemnar-los. I potser pots condemnar els fills, però a Jordi Pujol i Soler, de prova de càrrec, de moment, ni una. I clar, l'últim que segur que volen és absoldre'l. Si després de 15 anys, no? 14 anys d'instrucció, de tot això, al final, sí, condemnes el fill, no sé què, però el pare, el patriarca, l'absols? Tota la història aquesta de la corrupció estructural, de los ladrones... Què passa? S'ensorra. Llavors jo crec que durant molt de temps han tingut la pretensió que es morís i no... Exacte. Suposo que ja acabes, no? Sí. El tema de l'operació Rússia, saps alguna cosa o hi ha alguna cosa real? Dels soldats de Rússia, vols dir? Els d'uns soldats, d'això. Sí, molt ràpid. Això ja no són clavegueres de l'Estat. No. El que sé és que, efectivament, un parell de coses. Rússia va enviar agents a Catalunya, sí. Això és el que vull saber. Sí. Va enviar agents a Catalunya. No soldats, per fer la independència, agents d'intel·ligència, per obtenir informació.
però és natural. Veien que hi havia un procés que tenia el potencial de desestabilitzar la Unió Europea i ells tenien ganes d'obtenir informació de primera mà. I potser fins i tot estaven disposats a fer promeses que poguessin alimentar, com t'ho diria, la valentia dels catalans a l'hora de fer un pas al buit. Però a nivell econòmic va haver algun tipus d'acostament? No. I tampoc hi va haver cap compromís, és a dir, com independents ens interessava tenir un caix per fer... Sí, no, això es va intentar a la Xina. A la Xina. Això es va intentar a la Xina, es va intentar aconseguir finançament a la Xina en cas que fos necessari. Va ser unes gestions infructuoses, no hi havia res a punt. Però amb el tema dels 10.000 soldats, aquesta proposta es fa arribar a través d'intermediaris al Palau de la Generalitat. I el Palau de la Generalitat diu, per favor, i despatxa... O sigui, realment, aquesta proposta arriba, no sé fins a quin punt amb substància, però arriba, i el Palau de la Generalitat s'ho treu de sobre perquè veu que això no va enlloc. L'intenció, i amb això acabo, l'intenció no va ser mai declarar la independència i controlar el territori per la via militar, o és igual, o violenta, encara que fos fent servir els Mossos d'Esquadra, a veure quants haurien seguit les ordres. La intenció sempre va ser tensar al màxim la corda per obligar l'Estat a seure's a la taula de negociació. I o bé obligar-lo perquè el mateix Estat fos conscient que s'hi havia de seure, o que algun actor exterior li digués a l'Estat, escolta, això se te'n va de les mans, a Ceuta. Com que l'Estat s'hi va negar i aquesta pressió exterior, per molt poquet, perquè us explicava això del Juncker, però per molt poquet no es va arribar a materialitzar, van quedar-se atrapats en un carreró sense sortida. O sigui, es veien en l'obligació, ells anaven de catxa, com va dir en el seu moment la Carla Ponsatí, i es van veure en l'obligació de complir l'aposta perquè ells ho havien defensat i havien generat unes expectatives entre la ciutadania. El resultat ja sabeu quin va ser. Al final no feien falta les clavegueres de l'Estat perquè l'independentisme fracassés, en teníem prou amb nosaltres mateixos. En fi, moltes gràcies. Sobre el tema del nom és Salvem el Delta de l'Ebre, el Delta de Llobregat, una proposta del Parc Natural i Agrari. Vindrà en Jaume Grau, que és biòleg i activista i comunista de Nació. Esperem aquí.